Hola, ¿qué tal? Última nueva edición a Parlem d'Esport, se llama Día 18 de Novembre, avui és el dimecres, i escoltarem cançons com la que sona la porta del grup Livo, que s'anomena Tell Me. A més, com sempre, tindrem des de l'esport on parlarem de mossèn més, com per exemple, des del Villarreal, parlarem de Mario Gaspar, el lateral del Villarreal, ha parlat. Anem que marcar amb Espanya és molt especial. També dins de l'actualitat del Villarreal parlarem de la iniciativa Una estrella en tu cole, com també de la selecció espanyola de Sud-Assad perquè cita, convoca a tres jugadors del juvenil del Villarreal. També serà protagonista el club esportiu Castelló, avui ha parlat Marca 6. Com també en el conjunt del Vinegre parlarem de solidaritat perquè torna a col·laborar amb el calendari solidari d'Abdem. Tens també per a parlar de tenis, com també dels clubs nàutics de la Comunitat Valenciana. A banda, avui també serà protagonista Javier Tebas, el València, el Llevant Unió Esportiva i la informació esportiva a nivell nacional e internacional. Com sempre, també farem un repàs perquè porten les principals portades esportives en el dia d'avui. Comencem. I obrim així el que és el programa número 85 de Parlem d'Esport, de l'actualitat diària, i ho fem parlant del Villarreal. Comencem parlant d'internacionals i fem un resum dels internacionals del Villarreal, fins a 5 jugadors internacionals del Villarreal per entendre el partit amb les seves seleccions. Varen ser protagonistes Jokic i Denis Suárez, que varen participar en aquest partit d'Eslovènia i Espanya sub-21, respectivament. Per la seva banda, Nahuel, Jonathan Dos Santos i Bailí no varen arribar a saltar al camp. Jokic fou titular i va jugar els 90 minuts del partit de tornada a la repesca per a l'Eurocopa de França que va enfrontar a Eslovenia i a Ucraïna en Maribor. En resultat final fou de 1-1 amb gols de César i Yarmolenko, perquè és Ucraïna la que es classifica al Fervo el 2-0 aconseguit en el partit de anada. Denis Suárez va participar en la victòria d'Espanya sub-21 davant Croàcia sub-21 en Rijeka, un resultat de 2-3. En partit de la fase de grups classificatori per a l'europeu. El futbolista gallec del Villarreal va saltar al terreny de xoc de minut 66 reemplaçant el seu company Marco Asensio. Per la seva banda, Nahuel Leiva no va arribar a jugar. Els gols espanyols el van marcar de Leufeu i Asensio, mentre que les dianes croates van ser obra de Pasalic com també de Radosic. Jonathan Dos Santos no va jugar la victòria de Messi per 0-2 en el feudo de Honduras en un partit classificatori per al pròxim Mundial de Rússia de 2018. Els gols mexicans van ser obra de Corona i Dam. Per últim, cal destacar que Eric Bailly tampoc va formar part de en Costa de Marfil i va guanyar 3-0 en Liberia en un partit classificatori per al Mundial de Rússia de 2018. Els gols els van marcar Giovanni Sio en Mafer 2 i Zen Mikeli Rey. Fem un repàs ràpid pel que respecta als partits internacionals. De Dribacambo, la República Democràtica del Congo, el partit de Jous dia 12 de novembre. Burundi 2, República Democràtica del Congo 3, diumenge 15 de novembre. Va ser també el partit República Democràtica del Congo-Burundi, que va concloure amb empat a 2. Mario Gaspar, la selecció espanyola, va jugar el divendres el partit de l'Espanya-Anglaterra, que va guanyar Espanya per 2-0, gols de dos de les persones que una d'elles està en el Villarreal ara, com és Mario Gaspar, i una va estar en un passat, com va ser Santi Cazorla. I a partir d'ahir va quedar suspès.
Per altra banda, Eric Bailly, que estava en Costa de Marfil, va jugar els partits Liberia Costa de Marfil, va guanyar Costa de Marfil per 0-1, i el dimarts 13 de novembre el partit Costa de Marfil-Liberia, victòria de Costa de Marfil per 3-0. I parlant de seleccions, com també del Camp Fest, els jugadors del Villarreal que han deixat convocats, doncs vull dir-vos que 13 jugadors del juvenil del Villarreal han deixat convocats per Espanya Sub-Dasa. De fet, Sergio Lozano, Eduard Dey i Juan Salvà entrenaran amb el combinat en les Rozas. Els jugadors del Villarreal, Sergio Lozano, Eduard Dey i Juan Salvà, han deixat citat per la selecció espanyola Sub-Dasa per a la jornada d'entrenaments que el conjunt dirigit per Santi Denia realitzarà entre el 23 i el 25 de novembre en la ciutat de futbol de les Rozas, a Madrid. Els tres futbolistes militen en el juvenil A del Villarreal que s'ha entrenat per Javi Calleja. Anem a més temes pel que respecta al Villarreal perquè ha nascut la grada UGI en el Madrigal. El Villarreal destinarà a partir d'ara 250 entrades a la Universitat Jaume I de Castelló sempre que el partit es juga en casa, sempre que es juga en el Madrigal. El Villarreal, des de la iniciativa Endavant Formació, ha decidit col·laborar de nou amb la Universitat Jaume I de Castelló amb la creació de grada UGI en el Madrigal. Des d'aquesta jornada, davant de l'Eibar, el club destinarà 250 entrades de Fons Nord al centre universitari, excepte els partits del Real Madrid, Barcelona i València, per a que puga vendre-les entre els seus estudiants a un preu de només 7,5 € i en el cas de tindre targeta esportiva de tots els llocs, ser esportista d'elit o ser membre de les seleccions universitaris al preu de tan sols 5 €. El més recaptat al llarg de la temporada a la venda d'entrades es destinarà a reforçar el programa de la càtedra Endavant Villarreal de l'Esport, que ja disposa amb una dotació de 35.000 € per part del Villarreal, dels quals 20.000 estan destinats per a beques dels esportistes i 15.000 es destinen per a la formació, investigació i divulgació de la UGI en l'esport. D'aquesta forma, aquest diners extra revertirà en la UGI. Els membres de la comunitat universitària podran recollir en les oficines centrals del Servei d'Esports de la UGI les entrades màxim per persona amb el seu carnet universitari per a poder adquirir les entrades, ja que passar per les oficines del Servei de l'Esport situades en les pistes d'atletisme i fer el pagament amb targeta de crèdit. L'horari de venda de les entrades serà l'horari d'atenció al públic de les instal·lacions esportives, excepte el dissabte, i la venda finalitzarà quan es esgoten les entrades o fins a la una de la vesprada del divendres anterior a la jornada. Com veuen i com s'han contat, el Villarreal col·labora amb la UGI i ho fa mitjançant grada UGI. I també cal parlar avui d'altres temes, perquè Carlos Julio, el lateral dret del Villarreal B, ha parlat avui i diu que tots són grans. El lateral dret dominicà s'ha afiançat en el 11 del Villarreal B. I no espera menys, perquè està jugant molt, molt bé. També cal parlar d'altres temes, com per exemple, de la visita del Villarreal a alguns col·legis. Sergio Senjo s'ha divertit en el col·legi Lope de Vega de Castelló. El Palentí ha visitat el centre escolar de Castelló, el col·legi Lope de Vega. Els alumnes de Lope de Vega de Castelló i el porter Palentí del Villarreal han gaudit de la iniciativa Una estrella en tu cole, ideada per el club Groguet, el club infantil del seu marit. El guardameta ha compartit moments únics amb els alumnes de 6è de primària que li han pogut realitzar tot tipus de preguntes, fotografiar-se amb ell i rebre una bandera assignada per tots els integrants de la primera plantilla del Villarreal. Al llarg d'aquesta temporada, els jugadors del Villarreal aniran visitant els centres escolars de la província de Castelló per a gaudir amb els benvenuts. Aquesta campanya, Una estrella en tu cole, ja ha visitat 7 centres, el Col·legi de la Magdalena de Castelló, en el que va estar Pina i Víctor Ruiz, el Col·legi de la Selle de l'Alcora, on va estar Mario Trigueros, el José Soriano de Villarreal, Musacchio i Nahuel, el centre Pintor Camarón de Segorbe, Soldado i Bonera, i el centre també Jaume I de Tulés, Ambassar Samu Castillejo, com també el Col·legi Carlos Elba de Castelló, Ambassar Bruno Soriano. Continua com veuen la iniciativa del Villarreal, Una estrella en tu cole. I per a tancar l'actualitat pel que respecta al Villarreal, cal parlar de lateral Alicante del Villarreal, es tracta de Mario. Mario Gaspar assenyala que marcar amb Espanya és molt especial. Doncs bé, el lateral alicantí del Villarreal, Mario Gaspar, ha estat escollit per l'afició com a jugador 5 estrelles del passat mes d'octubre.
afición vea tu trabajo, que reconozca que estás haciendo las cosas bien. Entonces siempre es una satisfacción doble que la gente pueda valorar ese trabajo y muy contento por ello. No sé si más que otros, porque no sé los demás cómo se pueden sentir, pero yo sí que me siento muy querido, no solo por también todos los aficionados, también por el club, por los años que llevo aquí. No sé, sí que te tienen un especial cariño porque viene de la casa. Llevo ya casi 9 años aquí, entonces es como una familia, la verdad, que es un sueño poder estar con la selección, haber ido 2 convocatorias, poder haber hecho 2 goles, yo creo que era algo que ni podía imaginar, o sea que estoy contentísimo, la familia también súper contenta, haber jugado en Alicante, haber marcado gol, ganar a Inglaterra, es todo como un sueño. Yo creo que es de esos balones que en el momento que entras en contacto dices, va. Entonces ya sabía que iba, prácticamente no miro ni la portería porque me quedo tumbado en el suelo, ya sabía que iba para adentro y la verdad que es bueno, contentísimo. Tampoco es muy fácil de describir las emociones, pero es algo que me alegro mucho de haber vivido y ojalá que pueda llegar en un futuro algo mejor. Darme una mano pues con los amigos del pueblo que los veo poco, con mi pareja o con algún compañero alguna tarde libre, entonces bueno, siempre es bueno disfrutar de buenos momentos con la gente que quieres. Muchas gracias a todos los aficionados que me habéis votado en este premio de mejor jugador de MAU del mes de octubre y muchas gracias también a MAU por permitirme tener este premio y nada, muchas gracias. Por eso, el que les contaba es Mario Gaspar, jugador del Villarreal, a de Joyesing, que se lo de el pasado mes de octubre. Y en el MSM es el que respecta al modo esportivo, porque también comentaros que el Ayuntamiento de Almassora reconoce a sus esportistas y fa a la gala del esport local. De fe, el Ayuntamiento de Almassora estará trabajando intensamente en la preparación de la gala del esport local, un esdeveniment anual que reconoce los mèrits de esportistes locals, entre esguardonats, estroben, vuit veïns i associacions que rebran els premis honorífics per a la seva trajectòria i mèrits esportius. Aquests reconeixements cal afegir que es vien otorgats a membres de clubs esportistes locals i el lliurament de premis als campions de les lligues locals de frontenis i futbol sat. En su grado, que es la 200 edición valorada por los premios honoríficos de treball tant dels joves promeses com també dels esportistes de dilatada trajectòria. Tots ells rebran una caldera de coure, siguen del municipi, així doncs, Eduardo Adivicente, jugador de les categories juvenils del Villarreal i de la selecció espanyola, serà guardonat a esportista promesa. Les gimnases, Marc Simón i Lucía Muñoz, campió de l'Espanya de gimnàstica esportiva, rebran el premi al mèrit esportiu. Entre els premis al veteran s'estan des de trajectòria esportiva, que enguany recaurà sobre el jugador i tècnic de handball Luis Molina. En els premis de la categoria popular, concedits al suggeriment dels clubs, es lliuraran 20 diplomes a Lula Estrada, de la Masora Club Pati, James Saume, de Judo Selvig, Elena Moyà, del Club de Tenis El Masora, David López, Club Pilotari El Masora, Ele Bou, Club El Masora Handball, Marc Lausey, Club Patinatge Piruletes, Agustín Mir, Club Atletisme La Panderola, Jesús Pérez, Athletic Basket Almassora, Paula Requena, Club Gimnàstica Artística, y ahí sí, vosaltres pueden consultar entran en la sección esportiva de nuestro diario, en la actualidad diaria. Parlem de la Mix, la Levi B de la Mix del Basket, todo un ejemplo de trabajo y Lucía Sanfén, una magnífica temporada. I també cal parlar d'altres temes perquè la primera deuca nocturna ciutat de Borriana Creu Roja ja compta amb 200 persones inscrites. Poc més de 200 persones ja s'han inscrit per a participar en el pròxim dissabte 21 de novembre en la primera cursa deuca nocturna ciutat de Borriana Creu Roja que organitza l'Ajuntament de Borriana conjuntament amb l'ONG local i amics del club. La cursa s'enmarca en els actes que celebra l'Assemblea Local de Creu Roja per a commemorar el centenari de l'Organització Humanitària de la Ciutat, en la localitat de Millor Dit. La regidoria d'esport de l'Ajuntament de Borriana anima a la ciutadania a participar en aquesta activitat. Per altra banda, comentar-vos que la policia local informa que caldrà retirar hores abans els vehicles de tot el recorregut. Hi haurà 2 punts d'avituallament, un a 5 km i l'altre en el punt de meta. Els beneficis que s'obtindran en aquesta primera deuca nocturna aniran destinats a diferents programes de Creu Roja Borriana.
Diremos que la Deuca nocturna Ciudad de Porriana Creurrocha constará de 3 voltes per el següent itinerari: Carrer Major, El Raval, l'Escorredor, Avinguda Les Corts Valencianes, Avinguda Juan Bautista, Sant Martí, Plaça Sant Blai, Carrer de la Misericòrdia, Carrer d'Ausias Marc, Carrer de Sant Pere Bascual, Plaça de la Mercè, La Carrera, El Pla, El Barranquet, l'Avinguda Músic Ibáñez, Carrer de Sant Bascual, Carrer de l'Aigua, com també Carrer Major, on es trobarà la meta. I parlem ja del Club Esportiu Bassilló. Dir-vos que ja està a la venda el calendari solidari de AFDEM, un any més, una nova temporada en la que col·labora també el Club Esportiu Bassilló, com no podia ser d'altra forma. Doncs bé, es troba ja a la venda, com diem, aquest calendari. Entre d'altres col·labora el Castelló, com es comentàvem, com també la Diputació de Castelló, que també aporta els seus diners a aquesta causa. AFDEM és una associació que tracta amb malalts mentals, sobretot. Doncs bé, el Castelló i l'Associació de Familiars per els Drets del Malalt Mental repeteixen més la col·laboració que uneix a les dues entitats. Dir-vos que fa unes setmanes tota la plantilla del primer equip al Vinegre es va fotografiar amb els usuaris de l'associació castellonenca, i des d'avui mateix el calendari es pot adquirir a la sede d'AFDEM al carrer Obispo Salinas número 6 de Castelló, com també en les oficines del Castelló en el carrer Huesca i en la tenda albinegra del centre de Castelló, que es troba en el carrer Ruiz Zorrilla, a més d'altres punts de venda que s'anunciaran en les pròximes dates. El preu del calendari solidari és de 3 euros, que va destinat en la seva integritat a AFDEM, i apareixen tots els jugadors del Castelló, són alguns usuaris de l'associació. Una iniciativa solidària que porta a terme cada any l'associació AFDEM i que des de fa ja unes temporades el conjunt albinegre col·labora amb la causa. I avui he parlat de Marc Gasteiz, dels jugadors del conjunt albinegre. Marc Gasteiz diu que encara no m'ha arribat ni molt més al nivell desitjat. Escoltem, si es pareix, el que ha dit Marc Gasteiz, que ha parlat, entre altres coses, de com valora l'inici de la Lliga, com també del pròxim rival. Escoltem. El equipo tiene que crecer, pero esta es la dinámica. De 12 puntos hemos sacado 9 y es importante. Bueno, cuando hay un cambio, para bueno o para malo, pues siempre se nota, ¿no? Y creo que cada entrenador aporta lo suyo y Kiko está aportando lo suyo, ¿no? Tranquilidad y, bueno, el trabajo táctico se está viendo reflejado en el campo y es muy importante. Sí, creo que el equipo fue superior en toda parte del partido y, bueno, creo que sí que hubo un relajamiento y por eso vino el gol. Creo que hay que mejorar en ese aspecto y estar los 90 minutos metidos. Y creo que es importante trabajar eso porque, bueno, en otro partido puede ser que te meta en el 1 del 90 y te empaten en el 93, como a nosotros nos pasó en Elche, al revés. Por lo tanto, creo que hay que estar los 90 minutos metidos y que no vuelva a pasar eso. No, ahora tanto como lateral como central es un jugador que no hay que decir nada de él, ¿no? Ha jugado en primera muchísimos partidos, en segunda división, y creo que es un ejemplo para todos. Y tanto de central como lateral va a rendir siempre al 100%, va a dar el máximo y lo estamos viendo cada partido. Y tener una persona así, un jugador así detrás, pues siempre te da mucha seguridad. Sí, me costó, ya dije, en pretemporada coger un poco la forma. También tuve una lesión que tuve un parón. Pero bueno, creo que ahora poco a poco voy encontrándome con mi nivel. Todavía no, creo que no estoy ni mucho menos al nivel que el año pasado. Al principio pues estaba, pero creo que trabajando se puede llegar perfectamente, tanto yo como los compañeros, y eso es lo que tenemos que hacer, ¿no? Trabajar todos para llegar al máximo nivel en el momento clave de la temporada.
Sí, la afición del Castellón, todos sabemos cómo es. Si van las cosas mal, pues están enfadados, es normal, llevan 5 años en tercera división y claro, eso pues quieras o no, cuando vienen los domingos y ven que el equipo no da lo que ellos quieren, pues están enfadados y los jugadores lo sentimos así. Pero a mínimo bueno que hagas, ellos están contigo, te aplauden, te ayudan y eso es importante. Una pequeñita jugada que hagas buena, ellos van a estar ahí animándote y es muy importante. Sabemos que es una gran afición y si vamos ganando, cada vez irá más gente al campo. Sí, es importante que el club colabore con este tipo de asociaciones y creo que fue un día bonito donde estuvimos con gente que quieras o no siempre está del lado del Castellón apoyándonos y para un jugador siempre es bonito estas cosas. Escoltàvem el Cadit de Marc Garcés, avui parlàvem de les coses de com diem del pròxim rival, com també del calendari de l'associació Obdem. El primer que planteja del Gassi és abre balance de cara al pròxim partit. Serà el diumenge, 22 de novembre, a les 12 del migdia, en Gastària, partit de Lliga, que enfrontarà al Club Esportiu Castelló amb el Torre Levante. Moment per a parlar del València Club de Futbol, Pablo Piatti, jugador del València Club de Futbol, ha parlat avui en sala de premsa i assenyala el següent: és moment de ser regulars i encadenar victòries consecutives. En el Llevant, avui, una nova sessió d'entrenament s'ha portat a terme en Bunyol, però que ha comptat amb ausències com són David Navarro i Casa de Xurs, que no han participat en la tercera sessió de treball en la present setmana a les instal·lacions de Bunyol. El defensa presenta molèsties a la zona lumbar i ha realitzat un treball de prevenció que ha conjugat amb tractament de fisioteràpia. Per la seva banda, Casa de Xurs té molèsties a l'adductor esquerre i com a mesura preventiva s'ha exercitat al marge del grup al gimnàs de la ciutat esportiva. L'atacant també ha completat aquest treball personalitzat amb tractament de fisioteràpia. I moment per a parlar de la mar, moment per a parlar d'un tema nàutic, perquè els clubs de nàutics de la Comunitat Valenciana demanden a la Generalitat Valenciana per denegar informació. Després dels diversos intents de negociació i davant del silenci de l'administració autonòmica i la clara voluntat d'ocultar informació rellevant per als clubs, com és la dels expedients de valoració de les instal·lacions, l'Associació de Clubs Nàutics de la Comunitat Valenciana ha presentat davant la sala del contenciós administratiu Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana una demanda sol·licitant contestació a les sol·licituds que es van presentar pel registre d'entrada el passat 8 d'abril. En aquesta data, el Club Nàutics amb el termini de concessió vençut per dipositar els documents necessaris per a que la Direcció General de Transport i Logística de llavors de la Conselleria d'Infraestructures, Territoris i Medi Ambient acordés, en primer lloc, atorgar al club que ho sol·licitís una nova concessió de domini públic, mitjançant de procediment d'adjudicació directa, no es va aconseguir. Per això, els clubs nàutics de la Comunitat Valenciana han presentat una demanda a la Generalitat Valenciana. Ara veurem si la Generalitat paga i dona explicacions. I parlem de tenis perquè el tenista Rafa Nadal ha guanyat a Andy Murray a la segona jornada del Masters de Londres per un resultat de 2-7, 6-4 i 6-1. Ara Rafa Nadal s'enfrontarà al guanyador del partit que disputarà aquesta nit entre Ferrer i Wawrinka. I cal parlar també de Javier Tebas, perquè ha parlat Tebas, ha parlat sobre el pressupost i sobre el que es guanya per el nivell de publicitat. Doncs bé, el que mana, no, de la lliga de futbol professional, Javier Tebas, ha parlat avui i ha assenyalat el següent: aquest any hem sumat 600 milions d'euros a la venda dels drets audiovisuals a Espanya. Moment per anar amb la secció de portades, moment per analitzar el que porten les principals portades esportives en el dia d'avui. I comencem del diari Marca: hay que salir a por el Barça, la plantilla convence a Benítez. Recordem, aquest proper dissabte, clàssic, al desig de la vesprada, Real Madrid, Futbol Club, Barcelona. El diari AS: España pasó la noche en vela, Wembley honró al fútbol. El diari Sport parla del derbi d'aquest proper dissabte entre el Real Madrid i el Barça, i Mundo Deportivo parla de temible Suárez. Aquestes són algunes de les portades esportives del dia d'avui.
anem tancant ja el Parlem d'Esport d'aquest dimecres, dia 18 de novembre, i ho fem escoltant música com sempre, en la que doncs, cada dia escoltem una diferent, però avui ens han parlat de molts temes d'actualitat, com és el món de la nàutica, del Villarreal, del Club Esportiu Castelló, com també del Llevant, de Javier Tebas i del València Club de Futbol. Doncs bé, per a tancar, ho fem escoltant una de les cançons de rock, una cançó anomenada Hope, en la porta el grup Muz. I recordar-vos, com sempre, que tenen la seva base per a continuar informats, tant a nivell esportiu com també de la informació en general, els nostres habituals vies de contacte, en Facebook Actualitat Diària, en Twitter, @en-esfra, com també en la web del diari, www.actualitatdiaria.com. Res més, amb la cançó que sona, Hope, de la mà de Mood, tanquem el Parlem d'Esport d'aquest dimecres. Ens esperem demà dijous amb més informació esportiva. Adeu.